T'has preguntat alguna vegada per què ets capaç de fer coses fora del comú quan la teva seguretat està posada en perill? Qualsevol amenaça dispara una cascada hormonal d'estrès que et provoca canvis fisiològics ben orquestrats, preparant el teu cos bé per la defensa o bé per l'atac. Tot comença a nivell cerebral, en una petita regió anomenada amígdala, que funciona de manera similar a un sensor per a possibles perills. Quan aquest sensor detecta l'amenaça, produeix un reinici del funcionament cerebral, de manera que tots els teus recursos són utilitzats per sobreviure, fins i tot abans que tu te n'adonis del que està passant. D'aquesta manera, l'amígdala envia un senyal cap al centre de control, anomenat hipotàlam, i aquest actua a través de dues vies. Activa el sistema nerviós simpàtic, que actua com un pedal accelerador trepitjat a fons, i també envia un senyal per activar les glàndules suprarrenals. De manera instantània, es produeix una secreció important d'adrenalina, noradrenalina, cortisol i altres hormones amb l'objectiu de preparar el teu cos per fer front immediatament a aquesta situació. Així, la teva musculatura es tensa, el ritme cardíac i la tensió augmenten significativament, les pupil·les es dilaten i la respiració s'accelera per ajudar l'alimentació muscular amb més oxigen. Els greixos i la glucosa es metabolitzen instantàniament per obtenir l'energia extra que necessites. Al mateix temps, els sistemes no essencials es paralitzen per estalviar energia. Així, el sistema digestiu, el sistema immunològic i el reproductor es suspenen. La desintoxicació i la respiració de cèl·lules es bloquegen i els intestins i la bufeta es tanquen. Els petits vasos sanguinis de sota la pell es contrauen per reduir una possible pèrdua de sang en cas de ferida. S'alliberen les endorfines que suprimeixen el dolor i comences a suar de forma excessiva per refredar el sistema que està funcionant a la seva màxima capacitat. Pràcticament tot el cos està entrenat constantment per guanyar l'habilitat física necessària per sortir de la situació d'amenaça en la que et trobis.